Al llarg d'aquesta sèrie hem comprovat que una breu notícia que encara no fa 10 línies a la premsa diària no pot descriure ni de lluny tot el dramatisme i tota la humanitat que s'amaguen sovint darrere d'un fet divers. Avui, però, vull demostrar-los que de vegades ni tan sols amb desenes i desenes de pàgines s'aconsegueixen d'aclarir alguns misteris. Per exemple, vostès saben com va ser robada la col·lecció de Marac de Soberan? Doncs jo tampoc, i espero que algú m'ho expliqui. Hola, Andreu. Passa, ja el tenim a punt. Què? Ja t'has llegit tota aquesta paperassa? Sí, i no m'ha dit res de nou. Ja n'havia sentit parlar del robatori de les maragdes. I què en penses? El mateix que tothom, que és un misteri. Més del que et pots imaginar. Anem. Aquest és l'home? Seu aquí i observa. Però quina relació hi ha? No em podries explicar abans? T'observo i després en parlarem. T'estic oferint el cas més sorprenent de tota la meva carrera. Seu. Com es troba avui? Bé, com sempre. Vejam. Vull que m'ho torni a explicar tot. Però si ja l'he explicat 100 vegades. Sí, però avui vull que m'ho expliqui per ordre, detingudament. Amb tots els detalls des de bon començament. Reconstruirem la història, si li sembla bé. Jo l'ajudaré. Bé, doncs, no sé. Vejam, vaig estar 2 anys preparant el cop. No, 3. De fet, vaig començar a preparar-lo quan vaig conèixer aquell americà, el nom del qual no penso dir-li. On el va conèixer? No, això no. No puc dir-li res relacionat amb ell. Diguem que en un iot i prou. Veus aquell home d'allà? L'americà Faixenda? Doncs és el propietari d'una col·lecció d'obres d'art robades. Exclusivament robades. A la seva finca de Wyoming té un soterrani ple de joies de tota mena, cercades per la policia de tot el món. Un excèntric, ves? Vols que te'l presenti? I me'l van presentar. Feia temps que jo volia conèixer aquell home. I em vaig sentir afalagat en descobrir que ell també em volia conèixer a mi. Vostè i jo podríem fer bons negocis. No li demanaré que m'aconsegueixi la Gioconda, no. Això m'ho estan mirant per una altra banda. Amb vostè m'agradaria preparar el cop de l'esmaragd de Soberenc. El Soberenc va ser un joier parisenc del segle passat que va tallar i enfilar una col·lecció de 19 maragdes que han esdevingut un mite en la història de la joieria. Jo arribaria a pagar fins a 100 milions de pessetes per aquesta col·lecció de maragdes. D'acord? D'acord. Vaig acceptar. Vaig esmerçar força temps en trobar les persones idònies per aquest afer. 3 d'elles havien de ser intel·ligents, eficients
i netes. Sense antecedents penals, però amb força experiència. Finalment vaig triar dos homes, els quals anomenarem home 1 i home 2. I una dona, que senzillament anomenaré dona. La quarta persona, l'home clau, havia de ser tot el contrari. Havia de tenir antecedents i no ser net, ni eficient, ni intel·ligent. D'aquest home clau sí que puc donar el nom. Era el Ramos. Tots els diaris de l'època van parlar d'ell. Suposo que ho recordarà. Aleshores vaig escriure cartes personals a l'home 1, a l'home 2 i a la dona. Totes tres cartes deien si fa no fa el mateix. Si volien escoltar la meva oferta, podrien guanyar fins 7 milions de pessetes per cap. Els citava en una cambra d'un hotel barceloní i els oferia 250.000 pessetes per les molèsties. Em referia a una sèrie de detalls, la importància dels quals es veuria més endavant. I acabava dient que l'objectiu seria la col·lecció de maragdes Soberenc. I el lloc, la coneguda joieria Pallarès de Barcelona, on aviat es faria una exposició amb les famoses maragdes. L'home clau, en canvi... Bé, aquest és el toc genial. M'ho ha de reconèixer. Sí, però... Expliqui-ho. Expliqui-ho. Al Ramos li vaig enviar un paquet on va trobar una cinta magnetofònica, diners, un passamuntanyes i una carta. A la carta li deia el que havia de fer per tal de guanyar-se 10 milions de pessetes. S'havia d'aprendre de memòria el text de la cinta, anar a la cita de la cambra d'hotel el dia previst i enmascarat amb el passamuntanyes, recitar el text après davant dels tres individus que l'estarien esperant. I quin era el text de la cinta? Tot el pla a seguir per assaltar la joieria Pallarès i fer-nos amb la col·lecció de maragdes Soberenc. O sigui que vostè va revelar el seu pla perfecte a una persona que només coneixia de referències. No era tot el pla! L'home clau, el Ramos, no sabia què era el que havíem d'atracar. Ell començava dient... Vostès ja saben l'objectiu i el lloc de l'atracament. Els ho deia la carta que els vaig enviar. Deia que els vaig enviar, m'entén? Tota l'estona parlava en primera persona, com si ell fos el cap, l'organitzador de tot. Vostè s'arriscava moltíssim, no li sembla? No ho sé, em costa d'imaginar tres criminals experimentats accedint a una pantomima com aquesta. Què hauria passat si l'home clau s'hagués presentat sense passamuntanyes decidit a contrastar les dades? Oh, aleshores ho hauria deixat córrer tot. Però sabia que no seria així, perquè els parlava de molts milions. Perquè els donava a entendre que el cop era factible i que els ficava en un negoci seriós. I no podien actuar pel seu compte. Primer, perquè no sabien el dia que havia d'actuar. Segon, perquè necessitaven una quarta persona. I tercer, perquè no tenien comprador per un botí com les maragdes Soberenc. Cap professional no es fica en una operació així si abans no té un comprador. No, senyoreta. Jo ho tenia tot calculat. Sabia perfectament com respondrien aquells tipus. La primera mesura de precaució que prendria aquella colla consistiria a seguir el qui suposadament organitzava aquell cop. Thank you.
sorprèn? Aquells paios devien pensar, molt bé, ara si ens vol enredar, ja sabem on trobar-lo. D'aquesta manera vaig aconseguir que es fiquessin en el negoci totalment confiats. Encara hi ha punts que considero discutibles. Què hauria passat si l'home 1, l'home 2 i la dona s'haguessin posat en contacte amb l'home clau? Senyoreta, jo sabia que no ho farien. Però jo no sé com podia ser... Senyoreta, qui està explicant aquesta història, vostè o jo? Qui sap el que va passar? Tot el que li estic dient pot constatar-ho amb les notícies dels diaris. Si no em vol creure... No, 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 sí que el vull creure, perdoni. Continuï, si li plau. Perquè si vostè creu que sap exactament el que va passar, li agrairia que em contradigués. Perdó. Li prego que continuï. Van començar a preparar-ho tot com jo havia previst que ho fessin. La dona es va convertir en una fulana barata i desvergonyida que tothom anomenava la valenta. Es va fer una clientela, unes amistats, fins i tot unes enemistats, i va triar un punt de treball exclusiu. L'home 1 també es va fabricar una nova personalitat i va trobar també un nou lloc per dormir. Ei, tu, amunt! Aixeca't aquí. Què et penses que és, això? Un hotel, eh? Vinga, vinga. Nois, mireu que t'estat. Una altra vegada el Desgràcies? I què vols que em fem d'aquest pobre infeliç? Ei, deixeu-lo en pau. No teniu res millor a fer? No em faràs creure que aquest és el delinqüent més perillós que te l'han sopegat avui, no? Ei, mireu qui tenim aquí. La valenta. I què hi fa la valenta al carreró? Estava parlant d'enginyeria genètica amb aquest senyor. Que és pecat ara parlar d'enginyeria genètica o què? Un dia et caurà un puro, valenta. Et caurà un puro que no te'n sabràs avenir. Eh, tu, què fas? Vine cap aquí! Vine cap aquí, passa. Passa, Desgràcies, passa. Mentrestant, jo em vaig estudiar el lloc dels fets fins a conèixer-me'l millor que ningú. Coneixia punt per punt tots els sistemes d'alarma i de seguretat, tot el seu abast, la seva eficàcia i els seus punts flacs. Sabia, per exemple, que la gran caixa forta un dia s'hi havia quedat tancada una dependenta que havia mort asfixiada. Des d'aleshores, la caixa era pràcticament impossible d'obrir des de fora, si hom no coneixia la combinació, però tenia un sistema molt fàcil d'obrir des de l'interior. Després de molt estudiar la situació, em vaig trobar amb el següent. Si aquest és l'edifici de la joieria, només hi havia dos possibles accessos i, per tant, dues possibles sortides. Aquesta és la porta principal. Aquí es detindria el furgó blindat i aquí es quedarien dos vigilants. La fugida era del tot impossible per aquest costat.
Aquí hi havia una segona porta de socors que no s'obria mai i que donava aquest carreró sense sortida. Tampoc hi havia massa possibilitats de fugir per aquí. De manera que era del tot inevitable que els autors de l'atracament fossin detinguts. En això es basa la genialitat del meu pla. Sembla lògic. Descrigui'm l'atracament, si és tan amable. Vaig decidir que el millor dia per fer-me amb l'esmaragda sobrer seria quan les portessin a l'exposició. En aquell moment seria quan hi hauria més vigilància que mai. I l'experiència em diu que quan més vigilància hi ha en un lloc, més confiats i desprevinguts estan els vigilants. En aquell moment, a força de trucades telefòniques i correspondència, ja ho teníem tot lligat. Només va caldre que donés l'ordre i els meus nois es van posar a treballar. Demà és el gran dia. Tal i com ho havíem planejat. Punt per punt. Abans de l'arribada del furgó amb la col·lecció de maragdes, es va presentar a la joieria un home amb credencials de l'agència de seguretat. Va dir que anava a fer una última comprovació dels sistemes de seguretat. Càmeres, alarmes, vidres blindats, tot. I ningú no li va posar cap impediment. Ja li dic que estaven confiats. Les maragdes encara no havien arribat i ells creien que dominaven la situació. Es va interessar per la porta del darrere. Va preguntar on donava. Li van dir que un carreró posterior. Com si fos una persona molt conscient de la seva feina, que no volgués deixar res a l'atzar, va insistir perquè li obrissin també aquella porta. I ho van fer. Això és un atracament, senyors. Ja obriré jo. I s'ha anat pel davant. On és la porta? Porta.
Vosaltres per aquí? Per què t'han detingut, valenta? Ràpid. Perquè he atracat una joieria. Has atracat una joieria? I tu també, desgràcies? Eh? Nois! La valenta i el desgràcies han atracat una joieria. Ah, valenta, i quanta joia estàs aportat, eh? Heu escoltat? Han atracat una joieria. No podien retenir-los. No van ser identificats pels testimonis. No tenien les joies. Hi havia una explicació plausible per a la seva presència al carreró. No els podien provar res. Els van haver de deixar anar. Aleshores, tots van tornar cap a l'hotel a esperar que algú anés a pagar-los la seva part. Però sap? Ningú no hi va anar. Ningú. Aquest és un altre toc genial. Ells van estar esperant, esperant, cada cop més neguitosos, fins que van haver d'acceptar que tot era una enredada. I van anar a cercar l'home que els havia enredat. L'home que ells es pensaven que els havia enredat. Devien dir-li... Venim a cercar els calés. I l'altre... Quins calés? Qui sou vosaltres? Ell comprendria de seguida que havia caigut en un parany. Ells es pensaven que era l'autèntic cap de l'operació. Però no tindria manera de demostrar res. I potser els seus torturadors també es van adonar que aquell home no els estava enredant. Però en tot cas... Van fer tard. Se'ls va quedar a les mans. Molt bé, moltes gràcies. Demà continuarem. Li sembla bé? I no vol que li expliqui què se'n va fer de les joies? No, no cal. Ja m'ho va explicar ahir. Ja m'ho explicarà demà una altra vegada. D'acord? Ara descansi. Què t'ha semblat? Bé. Sorprenent. Ara hauràs de posar-lo en mans de la policia, no? No, la policia el va posar a les meves mans. Per deslliurar-se d'ell i de les seves impertinències. És un deliri paranoic com mai no m'hi havia trobat, ni als llibres. Vols dir que res de tot això no és veritat? No em diguis que t'has cregut tota aquesta història al·lucinant. És clar que és inventat. Doncs tot encaixa. El cotxe abandonat, l'home torturat, els tres sospitosos, com es va dur a terme l'atracament... Tot és inventat, Andreu. Quan aquest pobre home explicava tot això a la policia, no hi havia res que encaixés amb les dades que ells tenien. Li preguntaven, i què em va fer de les maragdes? I saps què deia? Que li van caure al mar
quan anava a lliurar-les el famós americà excèntric. Va dir que havia begut més del compte per celebrar l'èxit del cop i que anava jugant amb les maragdes, llançant-les a l'aire i agafant-les al vol. Qui s'ho pot creure, això? Però... Mira la foto del diari. I mira-la ell. És el propietari de la joieria. És el senyor Pallarès. Doncs encara més al meu favor. Això explica per què coneixien la joieria per dintre i els sistemes de seguretat i per què l'home 2 va entrar amb tanta facilitat i per què li van obrir la porta del darrere, perquè era ell qui estava darrere de tot això. Ella va poder participar en el robatori perquè quan algú recollia les joies en aquell primer pis, ell estava tancat dins de la caixa forta de la seva pròpia joieria. És un cas al·lucinant de paranoia. Aquest home se sent culpable per no haver sabut defensar les maragdes. Se sent tan culpable que ha arribat a imaginar-se en el seu cap la fantasia de que va ser ell qui les va robar. És una defensa psíquica contra la culpa. Tu no has llegit el diari d'avui, oi? No, no. Mira, en el transcurs de la reparació d'uns cables telefònics submarins, l'escafandrista Gabriel Estadella Amorós va descobrir en el llot del fons a 15 metres de profunditat... Va, vinga, no. Sí. Una bossa que contenia la famosa col·lecció de maragdes sobirans robada de la joieria per Llarès, ara fa, etcètera, etcètera. Però aleshores... Aleshores ja no podem estar segurs de res. Quan creiem que havíem agafat la veritat per la cua, obrim la mà i ens la trobem buida. Això també els acostuma a passar als que es fiquen en una secta religiosa buscant la veritat de la vida o la salvació eterna. Però d'això parlarem la propera setmana.